ressonen els timbals per la muntanya i al peu de la serra la dolçaina anuncia que la festa s'acosta. Però enguany ni tratge ni trons. Enguany deixarem que siga la música la que aclami el patró contestar i ens faça sentir que a Cocentaina som un poble fester, que no hi serem al carrer, però que tenim les millors entitats disposades a que el sentiment fester no es perda. Molt bona nit i gràcies per acompanyar a la colla de dolçaines i tabals Malpasset en aquesta 18a edició del concert de música festera. Complim la majoria d'edat i ho fem amb les piles carregades i les ganes de tornar. Autoritats civils, autoritats festeres, don Eduardo Rangel, assessor religiós, festers que recolzeu aquest acte que enceta la trilogia de concerts, amics que esteu ací al Pati d'Armes del Palau Comtal i també els que des de Ràdio Cocentaina i altres mitjans ens acompanyeu. Prepareu-vos per al gran concert que els amics malpassaters ens han preparat. No podem suplir el buit del carrer, però sí que anem a omplir el Palau de bona música, bons records i eixa esperança que ens farà ressorgir d'aquesta pandèmia. Els nostres dolçainers i tabaleters no falten a aquesta cita i junt amb el seu director, Francisco Valor, ens han preparat un gran concert amb dos blocs. Un primer bloc sols amb la dolçaina i percussió i un segon que comptarà amb la participació del vent i el metal. A més, els avança que anem a tindre unes quantes estrenes. I tot i que la colla hi ha hagut de fer malabars per poder assajar tots junts a causa del distanciament entre els músics, la utilització de mascaretes i altres mesures que de sobre saben, tenim un programa digne d'un certamen de música festera, un programa amb nivell, qualitat i, sobretot, bon fer. I no vaig a parlar-los més de la colla, perquè no acabaria mai de lloar la feina que fan i la falta que ens fan en tots els actes que se celebren a Cocentaina. Avui hem vingut ací a escoltar-los i, com no, per mantindre viva la flama de la festa. Comencem amb un compositor d'Ontinyent, Vicente Gabriel Casanova, i a ritme del seu pas doble, l'home de la manta. Està dedicat al grup de xirimiters i tabaleters en l'Aljub de Bocairent en commemoració del seu 25 aniversari. El pas doble forma part de l'obra Bocairent, suite per a dolçaines i percussió, basada en els motius de les danses i cercaviles tradicionals de Bocairent. Encarem la diana amb aquest pas doble i, com no, la colla de dolçaines i tabals Malpasset dirigits per Francisco Valor Llorens. Thank you.
primera diana, anem a donar pas a la primera estrena de la nit. És una obra de Marcos Verdú i ha estat gràcies a l'encàrrec del tabaletera Álvaro Sellers i la seva dona Rosa Cervera. Li van demanar una peça que pogués acompanyar l'enllaç matrimonial de la seva filla Mariona i Àlex. Royal Family és un pas doble en marxa que combina dues cultures, la contestana i l'anglesa. Mariona és de Cocentaina i Àlex és anglès. I aleshores la melodia barreja a la perfecció el nostre ta-ni-na-ni-na amb el Dios salve a la reina, himne d'Anglaterra. Royal fa referència a Rosa i Álvaro, d'ahir el nom, Ro i Al. Ells són els precursors del fet que Marcos hagi compost aquesta peça. Per culpa de la pandèmia, l'enllaç matrimonial encara no s'ha realitzat, però en poder, eixe dia de festa per a Mariona i Àlex tindrà banda sonora. Aquesta pas doble marxa de Marcos Verdú, que ell mateix dirigirà. Amb el mal passet, escoltem Royal Family, dirigits Marcos Verdú Verdú.
de dolçaines i percussió amb la marxa cristiana a la Torre de Mariola d'Enrique Alborch Tarrasón. Igual que el pasdoble amb el qual hem encetat el concert, està dedicada al grup de xirimiters i tabaleters de la JUP i forma part de la suite per a dolçaines i percussió basada en les danses i cercaviles de Bocairena. A Enrique Alborch el coneixem. És un gran amic de Cocentaina. Durant un grapat d'anys va ser el director titular de la Societat Ateneu Musical de Cocentaina i no ha tallat mai aquest vincle amb el poble i la seva música. Avui ens acompanya i serà ell qui es posa al capdavant de la colla de dolçaines i tabals Malpasset. Escoltem la Torre de Mariola. Dirigix Enrique Alborch Tarrasó. Thank you.
perquè el lloc és idoni i ha estat catalogat pels grans compositors com l'olip de la música festera. Rebem el vent metall que aniran incorporant-se al seu lloc, mantenint, això sí, eixa distància de seguretat. Endavant, amics! Quan finalitzi el concert, hem de sortir del Palau de manera ordenada per tal d'evitar aglomeracions. I estem ja en els últims compassos de la Diana, que la tancarem amb el pasdoble Mellos de David Valera Ruiz. Mellos és el diminutiu de Remedios i és que l'obra està dedicada a Remen Milà Poveda, presidenta de la colla El Terrós de Petrera, i com diu el seu autor, festera de la comparsa Estudiants i amant de la música, però sobretot de la dolçaina. El pasdoble es va estrenar en el concert d'estiu de Petrer de l'any passat i és un pasdoble fresc amb una dolçaina solista que amb totes les seues sonoritats li trau el màxim partit perquè es lluïsca. A més, incorpora la tarota, que és altre dels instruments tradicionals. Les noves tecnologies són espectaculars per a certes coses. I els ho dic perquè, per curiositat, busquen per YouTube aquest pasdoble i veuran el videoclip que té. Quan es va gravar estàvem en plena pandèmia i amb unes restriccions molt severes. I aleshores, com que no es podien ajuntar, els músics es van clonar per a que pogueren sonar totes les veus. Són 6 músics, repetits i tocant diferents instruments. Una passada. Els convida que quan acaben el concert, quan acaben, el busquen per internet. Ara no, ara cal gaudir del pasdoble de David Ruiz en viu i en directe. Francisco Valor es torna a posar al capdavant de la colla de dolçaines i tabals Malpasset, arropats pel vent metall, per a dirigir el pasdoble Mellos.
les 7 de la vesprada i arranca l'entrada des del carrer Sant Francesc Agulló, del carrer Francesc Agulló. Els primers compassos són cristians i enguany ens toca als maseros, clar, com el president de la Junta és dels maseros, per això començaran enguany els maseros. Fa just enguany, en 20 anys, Domingo González va ostentar el carrer que té capità i els maseros li van encomanar a Francisco Valor aquesta marxa. Dintre del seu estil i la seva mestria, Francisco va compondre una obra totalment identificativa amb la fila. Es deixes de que quan la sents de lluny ja saps que baixen els maseros. Avui estrenen l'adaptació de la marxa per a dolçaines i secció de vent metall, una petició de Jaume Domènech, malpasseter i masero, que feia temps li estava demanant per a poder tocar-la en un concert com el d'avui. I així tenim aquesta versió que estic segura que no ens deixarà indiferents. Agafem la corbella, ens enfilem en la montera i avant l'entrada sona Manta, Forca i Festa de Francisco Valor i Llorenç. Thank you.
com que enguany és tot atípic, també la nostra entrada és diferent, perquè ve el bàndol moro, disposat a conquerir el passeig, i ho fa amb una altra d'eixes marxes que, sols escoltant-la, ja et diu la fila que baixa. De Pérez i la Plana, avui estrenem també l'adaptació que Mario Coloma, percussionista de la colla, i Marcos Giner, Llaner i Dolça Inet, han fet del Magdir, l'enviat de l'Am. El mestre Pérez i la Plana la va compondre per a la Llana en 1976 amb motiu de la seva capitania, i ha estat una marxa que d'aleshores ençà ha acompanyat a la fila en l'entrada. Marxa mora de les clàssiques, de les de tota la vida i que mai ens cansem d'escoltar. O bé l'entrada, o bé avui diumenge, dia que la Llana haguera celebrat els contes, rememorem eixos moments amb el Magdir Marxa mora de José Pérez Vilaplana. Thank you.
del que estem vivint i que cada nota que ha sonat ressone dins nostre. Ho farem donant pas al torn de paraula. Rebem així aquest atril al president de la colla, Alfonso Sánchez, i també al president de la Junta de Festes, Juan Francisco Massaneta. Molt bona nit a totes i tots els assistents i radioients que ens escolteu mitjançant l'emissió en directe a Ràdio Cocentaina. Benvinguts a la 18a edició del Concert de Música Festera, que amb molta il·lusió hem preparat i esperem estar a l'altura de les composicions. Gràcies, en nom de la colla, per acompanyar-nos esta nit tan especial i en la qual tenim el plaer d'encetar els tres concerts de música més arrelada a les nostres festes de monjos i cristians. En nom de la colla, volem mostrar el nostre més sincer agraïment pel seu patrocini, en primer lloc, a la Corporació Municipal de l'Ajuntament de Cocentaina i, en segon lloc, a la Federació Valenciana de Dolçaines i Tabals. Agrair també la col·laboració i servici de les regidories de Cultura, Tradicions i Festes, així com la col·laboració de la Federació Junta de Festes de Cocentaina. I no oblidar tampoc el suport de tots els nostres socis. Des d'ací, felicitar a tots els músics presents a l'escenari pel seu treball i, en especial, el nostre director Francisco Valor. Res més, desitjar-los que acabem de gaudir del concert i passem molt bona nit. Alcaldessa Mireia Estepa, concejal de Festes Octave Cerdà, president de la colla i tabals Dolçaines de Cocentaina amb el passet, senyor Alfonso Sánchez, director senyor Francisco Valor, vicepresident musical de la Junta de Festes i membre de la colla Santi Prats, membres i alumnes joves de mal passet, presentadora del concert Maria Nieves Pasqual, amics de la música, molt bona nit a tots. El president Sánchez, Alfonso, em demana molt amablement que mentre els músics descansen em dirigisca unes paraules. Si em permeten, els contaré una anècdota que vaig viure amb els membres de la colla farà ara uns 10 anys, més o menys. Esto es increíble, qué barbaridad. Se lo tengo que contar a Paco. Estes paraules d'admiració les pronunciava l'actriu Carmen Platero aquella nit del dimecres de la setmana festera. Va tindre a bé entrar a la fila Marreros per saludar el senyor Enrique Gisbert, germà del nostre benvingut Paco Flautí. La coneguda actriu madrilenya es va trobar de sobte en la visita que tots els anys es fa a la colla amb el passet. ¿Me puedo quedar? Clar, dona, això faltava. Atònita i encara d'admiració assistia la musa de Paco Umbral a una actuació improvisada, espectacular, amb molt de sentiment i un desordre organitzat, com si es tractara d'una pel·lícula de Berlanga. La nit anava pujant en intensitat. De repent, una marxa nova. De cop s'improvisa una esquadra de músics i festers, carrilenyos, mulatís, llaneros, maseros i membres d'altres filades. Tots en bona harmonia i germanor, com diu el nostre himne. Al cap de l'esquadra, un membre de la colla, que de sobte havia abandonat la xirinita al sentir els compassos de les verdes. L'esmentat músic formador, motor de cognom per més ressenyes, ens feia vibrar en la seva majestuositat candència de bon formador. En resum, una nit espectacular i inoblidable que aquell il·lustre visitant de segur va disfrutar i que tots van quedar ben pagats de que li agradara i compartir amb tots nosaltres aquests moments màgics que sense preparar-ho ens regala la festa. El que té la música per als valencians que habitem en aquestes comarques ens fa disfrutar, compartir, ser més socials i clar, més autèntics, a l'estimar la nostra cultura i respectar les nostres tradicions. La música ens identifica com a éssers, com a grup i com a cultura, tant per les arrels identitàries com per la localització geogràfica i èpoques històriques viscudes. Donem les gràcies a esta colla de dolçainers per cuidar tan valuós patrimoni. Amb un verset que la colla i els maseros actualitzem i captem tots els anys, m'acomiado de tots vostès.
Ofegats dient que estaven i del toll se n'ha eixit, amb el fons de president i Paco Valor molt ben dirigits. Molt bona nit a tots, amb una festa, visca la germanor i visca Sant Hipòlit. Gràcies als dos presidents. I ara reprenem el fil del concert. I què seria d'una entrada sense els seus sensuals ballets, tant els dels professionals com el de les xiquetes de la fila. Li donen colorit a l'entrada i arrenquen els aplaudiments del públic. El primer ballet que tenim pertany al bàndol cristià i va ser un encàrrec de la comparsa Saudites d'Ontinyent en 2019, any de la seva capitania. Tot i que la primera vegada que va sonar en concert va ser en aquest mateix concert, però de l'any 2018. Amb aquesta peça, Marcos ens traslladarà a la sabana africana, amb uns ritmes molt percussius que posen de relleu la secció de percussió que també domina Marcos. De sobte, estarem envaïts pel caminar d'animals africans i dels propis indígens amb les seues danses. Sota la direcció de Francisco Valor, Malpasset i la secció de vent metal interpreten Àfrica de Marcos Verdú Verdú. Ah!
l'aniversari. Si els dic cavall de foc, ja saben de sobre de qui estic parlant veritat. D'altre dels grans mestres que sempre ha tingut en la dolçaina un instrument fonamental a l'hora de compondre música festera. Ell és José Rafael Pascual Vilaplana. Cavall de foc, enguany, serà com a peça obligada en tots els concerts. I els ho dic perquè aquesta marxa mora complís 25 anys de la seva creació. Va ser en 1996 quan la fila realistes d'Alcoi, per mitjà de Miguel Ángel Alcaraz, li va encomanar una marxa mora a José Rafael amb motiu de la seva alferesia. El resultat? Una gran obra que ha quedat en el repertori clàssic i sempitern de totes les bandes de música. José Rafael va imaginar l'obra com ell s'ha recorregut d'Ulisses fins a arribar a Ítaca, però en la persona de l'alferes. I la marxa descriuria el recorregut de l'entrada del coll. L'èxit ja el coneixen. Però avui no anem a oferir-los la marxa, tindran ocasió d'escoltar-la en els altres concerts de música festera, sinó que ens quedarem amb el ballet Cavall de Foc per a dolçaina, metalls i percussió, que va ser adaptat per a l'alferesia de la mateixa fila a l'any 2010 i que conté eixa melodia que crec que tots sabríem tararejar. Celebrem els 25 anys d'aquesta marxa. Ho celebrem amb el mestre José Rafael Pascual Vilaplana. Interpreten el ballet de Cavall de Foc. Dirigís José Rafael Pascual Vilaplana. Musical Castell de Dénia l'any 2005.
més que una colla, una família. Són les paraules que podem llegir a la partitura i que Francisco dedica molta estima als malpasseters. I precisament ells li demanaren que fera una versió per a metalls i dolçaines, la qual la va realitzar en ple confinament, en abril de 2020, estrenant-se en aquesta 18a edició del concert de música festera del Malpasset. Francisco Valor segueix capitanejant la nit, ara amb la marxa cristiana Pas al Pas. Thank you.
dia mor i arriben les llums de la nit. S'encén l'enllumenat que fa lluir més si cap els seguicis del bàndol moro. Tenim ja l'última peça, la que tancarà aquesta entrada musical que estem vivint al Palau i de la mà del Malpasset. Els berbers és una altra d'eixes marxes que també t'indica la fila que està a punt d'entrar al pla. A Cocentaina totes les filaes tenim l'orgull de tindre música pròpia. Pas dobles i marxes que tancant els ulls ens duen la imatge d'aquells que estan desfilant. Els berbers va obtindre el segon premi en el primer concurs de música festera de Villena. Aquest premi la va consagrar com a repertori obligat a totes les bandes de música a causa de la seva demanda. La seva partitura presenta l'estructura clàssica, amb la subtilesa i elegància per a que el formador es lluïsca i aconseguisca, gràcies als forts de la música, arrencar el sonor aplaudiment del públic. Francisco Valor ha fet l'adaptació per a dolçaina, metal i percussió. Encarem l'entrada al pla i ho fem amb els berbers Marxa Moro de José Pérez Vilaplana. Thank you.
És raro que parli jo en el concert, no he parlat mai. Primer que res, agrair-los, perquè la sensació que teníem l'any passat, en 100 persones mirant el concert, era de pura gelor. I avui tinc fe en que espero que les coses estiguin canviant. I per lo menos jo crec que ho hem disfrutat tots, públic i músics, i estem disfrutant-ho, i donar les gràcies per omplir el Palau. Donar les gràcies als compositors que composen música per a dolçaina, música per a dolçaina i metall, per a poder fer aquests tipus de concerts. David, gràcies per vindre. Enrique, gràcies. José, sabem l'esforç que has fet per estar avui ací, perquè eres una persona molt, molt ocupada. I la Colla i jo ens encantaria que tancares el concert tornant a dirigir Cavall de Foc. Per favor, mestre. Amb la Unió Musical Contestana. Els esperem en tot, perquè ens agrada la festa, tenim devoció
i ens agrada la música. Molt bona nit, gràcies per acompanyar-nos, visca Sant Hipòlit i visca la festa! Intercomarcal Televisió. Per a tu. Per a tots.